El model que va proporcionar Bohr per explicar el comportament dels àtoms, concretament d'hidrogen, en aquest àtom, en aquest element se li aplica perfectament el model de Bohr. Quan té més electrons la cosa es complica i els resultats no són tan bons, necessita correccions. Però anem només a l'àtom d'hidrogen i l'àtom Bohr. En aquest model, l'àtom consisteix en un nucli positiu envoltats de zones on hi pot haver electrons, òrbites on hi pot haver electrons, entre les quals els electrons no radien. L'únic electró que té l'hidrogen estarà sempre a la zona d'energia més baixa, a l'òrbita d'energia més baixa. Se sol designar amb n igual a 1, aquesta zona. I n igual a 2, 3, 4, les òrbites successives. Quan aquest electró rep energia, promociona òrbites superiors, aquesta, aquesta o aquesta, tres de les quals, tot d'una que pot, torna a caure a nivell fonamental, emetent en aquest procés llum que segueix estrictament l'equació de Planck. E igual a h per nu, la freqüència del llum. Tal com estan les coses en aquests moments, aquest model explicava les línies espectrals de radiació de l'àtom d'hidrogen. Les de zones visibles, recordem, són aquestes d'aquí, aquestes 4. N'hi ha altres longituds d'ones encara més baixes i sobretot longituds d'ones més altes. I és possible, amb poca feina, fer el càlcul en l'àtom de Bohr que justifiqui les línies espectrals. D'aquesta manera podem comprovar que el model de l'àtom que va donar Bohr és correcte, ja que les seves prediccions concorden amb els fets experimentals. Anem. En primer lloc, si d'aquestes òrbites l'electró no cau, deu ser perquè l'atracció del nucli per una banda i la força cap a de fora, diguéssim, per sortir de l'òrbita, la força centrífuga, s'equilibren. És a dir, la força electrostàtica, és a dir, de Coulomb, la força de Coulomb, ha de ser igual a la força centrífuga, digue-li F. Totes dues forces les podem calcular. L'atracció electrostàtica de la llei de Coulomb, K és producte de les càrregues del protó i de l'electró són iguals, tot i que de signe contrari, com que aquí només estan, tenint en compte el mòdul, les forces, no ens preocupa massa el signe. I dic la distància de cada òrbita al quadrat. I això hauria de ser igual, com tot que farem més petita la imatge. Hem quedat que això era la distància del quadrat. I això hauria de ser igual a la força centrífuga que ve donada per la massa, per la velocitat elevat al quadrat i dit per la distància, per radi de l'òrbita. Podem simplificar això i tenim una primera equació en la qual treballar. Ara anem al postulat segon d'en Bohr. El postulat segon d'en Bohr diu que aquestes òrbites, des de les quals l'electró no radia, per tant no perd energia i no caurà sobre el nucli, han de tenir el moment angular que ha de ser un múltiple exacte de la constant de Planck. És a dir, el moment angular ha d'anar per massa velocitat, que és el moment lineal per R, per la distància, i això ha de ser un múltiple exacte de h. Aquesta equació no és com les equacions que habitualment es troben als nivells més senzills de matemàtiques, no és que sigui una equació que té una solució. Aquesta equació més bé ve indicar una condició. Ve indicar que sempre que se calculi, només són possibles els moments angulars que satisfaguin aquesta segona part de l'equació, tant si n val 1, com si val 2, com si val 3, com si val 4, com si val qualsevol altre número natural. El que no pot ser és que la part esquerra de l'equació valgui, per exemple, 0,33 vegades aquest valor. Per tant, això de fet són una col·lecció d'equacions infinita, en principi, encara que la pràctica no és així ni de molt, que donarà lloc a distintes solucions. Clar, nosaltres de la primera equació, amb la primera equació i la segona, podem aclarir un poc això per tenir uns possibles valors de radi. Anem-hi. A la segona equació la podem escriure d'aquesta manera, elevant el quadrat per dos membres. M quadrat per B quadrat per R quadrat va ser igual a N quadrat per H
barrada al quadrat. Per tant, m per b quadrat ha de ser igual a n quadrat per h barrada al quadrat dividit per m r quadrat. Un poc més avall encara, farem un pot de lloc. De la primera equació, d'aquesta equació d'aquí dalt, podem substituir mb quadrat pel seu valor. M quadrat serà igual a k per e quadrat dividit entre r, i això és igual a n quadrat per h barrada al quadrat dividit entre mr quadrat. I un cop més podem simplificar les r's i acudir a la r que ens ha quedat. Això serà r serà igual a n quadrat per h quadrat dividit entre la massa per k per e quadrat. Aquesta equació és la que de moment donen com bona i que ens dona el valor de radi de les òrbites dels àtoms d'hidrogen, ja que sempre dona per descomptat que z val 1, és una suposició implícita, ja que si no z hauria d'aparèixer en el valor de la força electrostàtica de la llei de Coulomb aquí, i no l'hi hem posat, per tant z val 1, el nombre atòmic. Ens dona el valor de r. En les constants que tenim, han calculat amb un full de càlcul el valor de r per la primera, per la radi de la primera òrbita, i ha sortit 5,24 per 10 elevat a menys 11 metres. Això són 0,524 Armstrongs. El valor experimental bo per aquesta equació, per aquest valor, per aquesta magnitud, és 0,529 Armstrongs. Això indica que l'àtom d'en Bohr, el model atòmic d'en Bohr, tot i ser senzill, és perfectament vàlid per àtoms tan senzills i amb tan poques interaccions mútues entre electrons com és el cas de l'àtom d'hidrogen, ja que, després d'haver fet unes suposicions i haver analitzat fins on duen aquestes suposicions, el valor experimental que s'obté per R i el valor teòric coincideixen notablement. Ara que estem aquí, podem intentar calcular també el valor de l'energia. Recordem que l'energia total d'un electró que gira en una òrbita de l'àtom d'hidrogen serà la suma de l'energia electrostàtica de la llei de Coulomb més l'energia cinètica. L'energia electrostàtica, que és el potencial electrostàtic, serà menys k per e quadrat dividit entre r, i l'energia cinètica serà un mig de la massa a la velocitat al quadrat. És important observar que aquí no estan posant la força, sinó l'energia, és a dir, el potencial electrostàtic, per això en el denominador no hi ha un quadrat. I en segon lloc, que aquest valor és negatiu, perquè el potencial es defineix per la càrrega positiva. En el cas de l'electró estem parlant d'una càrrega negativa que s'atrau amb el nucli. Per això el potencial és negatiu. Si en lloc de calcular el potencial d'un electró calcular-se d'un altre protó, estranyament posat en una òrbita entorn del nucli, això seria positiu. De la primera equació que teníem, d'aquesta, d'aquí dalt, tenim que d'aquesta igualtat es dedueix que això és igual a menys k per e quadrat dividit entre 2r. I com que ara tenim el valor de radi i tenim aquesta equació en què tenim r en el denominador, que és conegut, podem assegurar que l'energia d'una òrbita en aquest àtom d'hidrogen serà menys k per e quadrat dividit entre 2n quadrat h en barra al quadrat dividit a la vegada entre m k e quadrat, el que és el mateix, menys k quadrat e elevat a 4 per m dividit
entre 2n quadrat h en barra quadrat. Aquesta és una equació correcta per l'energia. En altres ens interessa més pot ser la diferència d'energia entre els nivells, perquè això correspon a la radiació que emet l'àtom quan un electró cau d'un nivell a un altre. La diferència d'energia entre els nivells, E sub 2, per exemple, o E sub inicial més E final, valdrà 1 partit per n final al quadrat més 1 partit per n inicial, si se vol escriure a inicial al quadrat, per me 4 quarta dividit entre 2h en barra al quadrat i el numerador per k quadrat. Aquesta fórmula empíricament es coneixia. Empíricament vol dir que s'havia determinat que se podia aplicar una equació en els vots entre electrons entre els nivells d'àtom d'hidrogen que tenia aquest factor, que es va calcular, i això era un valor experimental, no se sabia d'on sortia, i tenia per nom constant de Rydberg. Quan es va posar en marxa el model de Bohr i es va veure que la constant de Rydberg apareixia com un valor natural en aplicar els postulats d'en Bohr, se va concloure que el model era bàsicament correcte. En aquest mateix full de càlcul que miràvem abans, s'hi han posat els valors de les energies quan es vota el nivell 2 a s'1, el 3 en el 2, el 4 en el 2, i són aquests. Això és n inicial i n final, l'òrbita inicial i l'òrbita final, la cauda s'2 a s'1, la 3 a 2, etc. Energia inicial i energia final en joules, la diferència d'energies, la freqüència corresponent en aquesta diferència d'energies calculat com a h per nu, fórmula en blanc, la longitud d'ona corresponent, la longitud d'ona es calcula tenint en compte que el producte de la freqüència per la longitud d'ona és igual al valor de la velocitat del llum per ones electromagnètiques en el buit. I aquesta longitud d'ona s'ha expressat en Armstrongs. Observis aquí en el segon nivell, del 3 en el 2, del 4 en el 2, del 5 en el 2, que mos surten 6.442 Armstrongs, o que és el mateix 644 nanòmetres i 477 426. Això guarda una semblança important, farem això un poc més petit perquè tot m'ho càpiga en pantalla, així, i guarda una semblança amb això, si no, bon, sortirà, no sé, guarda una semblança innegable amb això. Això és l'espectre visible de l'àtom d'hidrogen. Aquests 656 nanòmetres corresponen al valor que han calculat 644, 486 a 477, 434 a 426 i 410 en aquests 403 que hi ha aquí. La diferència va ser corregida amb el temps per el senyor Sommerfeld, que va postular òrbites el·líptiques, i això va una petita correcció de l'energia, i també perquè tant l'electró com el protó del nucli tenen una rotació sobre ells mateixos, que es diu spin, i aquest spin influeix lleugerament a l'energia. Amb aquestes dues correccions, els valors coincideixen quasi exactament.